Des del Poble Nou comença La Sotana. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, Joel Díaz i Manel Vidal con una pinta horrible analitzen l'actualitat esportiva amb l'ajuda de Moji, la calva més brillant de Catalunya. Dato muy importante, ¿no? Tot produït i moderat per l'Andreu Joanola. No us fallaré. I a la màgia dels duets... Yo no hablo. L'Enric Bulló. La Sotana, el que diem, va a missa. Bona nit, Barcelona, bona nit, Catalunya. Són les 11 i un minut de la nit i això és La Sotana, un programa d'esports, és a dir, de futbol, és a dir, del Barça, és a dir, de Messi! Messi! Argentina! Dime que se siente! Va, ja hem començat l'any 2023 i nosaltres seguim aquí. Aquest any La Sotana celebrarà el seu 9è aniversari, sí, amics i amigues. Wow. Portem 9 anys, encara que faci només un any que ens escoltes. El 2023 ha començat... Sí, noi. El 2023 ha començat amb una derrota del Real Madrid i victòria del Barça per 0-1 al camp de l'Atlético. És l'any que tornarem a jugar a eliminatòries d'Europa League, l'any que ja no hi ha ni Mundial ni Eurocopa, l'any de poder treure conclusions de la feina de Xavi Hernández, l'any... Ara arriba el públic. Ara arriba el públic, està molt bé. L'any... Home, un aplaudiment per... Un aplaudiment pel públic. L'any... el 2023 és l'any que la gent nascuda el 2005 ja serà major d'edat, l'any que el Barça seguirà sense diners, l'any que segurament haurem d'anar a jugar a Montjuïc, l'any que publicarem el nostre primer llibre, l'any que el Madrid no hauria de guanyar la Champions i l'any que jo hauria de presentar un programa a TV3 si la gent que decideix tingués una mica de criteri. Avui no ens acompanya cap convidat perquè hem pensat que després de dues setmanes de vacances tenim moltíssimes coses a dir i després ve un convidat i comença a explicar-nos històries i no podem parlar nosaltres. Avui, no és veritat, això. Avui m'acompanyen, doncs, els tres mosqueters de l'humor. El Manel ens posarà els pèls de punta. El Joel recupera aquella secció amb ritme i suor al seu front. El Magí engegarà el motor de quatre temps i ho acabarem tot amb un quiz perquè pugueu jugar des de casa. Comencem aquella hora que desitjaríeu. La Sotana. Insisto que tenga mucha suerte, pero están en segunda. El programa preferit del teu programa preferit. Ui! A mi m'agradaria d'entrada, Andreu, si em permets, sí, fer una petita esmena, sí, al que has dit. A mi m'agrada. I és que, o sigui, no tenim convidat, no perquè que hem dit no estem millor, sí, sense convidat, sinó perquè últimament... No, ens el reservem. No tenim convidat perquè ve el jugador Enigma. Ho farem un dia, també. S'està esfondrant a tot això, a passos forçats. Vull dir, avui n'hi ha convidat, el departament de públic també no sé què ha passat. No, tenim dues persones de públic, però quines dues persones, eh? Més persones a la taula que de públic, no havia passat això encara. Teniu pinta de tenir diverses carreres, eh? Dret i ADE. Vàries carreres. Dret i ADE. No, i enginyers. Industrial. Aquí hi ha quartos, eh? Treballeu per una multinacional, segurament líder en el seu sector, m'imagino. Va, vale. Magí, bon any, per cert. Encara es diu bon si any. Si no ens veiem, bon any. Estem a 7 o 8 de gener. És 8, crec que a partir del 7. Vols dir fins que vulguis. Avui és 8 de gener. Com ja, estàs? La penya que és que si no... És que bon any... La penya estem... és... No sortis de casa. És una puta merda. Fota't un tiro, fill de puta. Com van aquests 8 primers dies de l'any? Jo no descanso mai, Andreu. Ah, no? Jo no descanso mai... I tant que descanses, cabron. Ah. Tu descanses, tio. Tu no saps. Descanses, tu ets un descansador nat. No, ojalà, tio. Però... Jo era un descansador nat, però m'he tret això, ja no... Quin, dels 8 dies que portem de gener, sí, quin ha estat el teu preferit, de moment, del que portem d'any? O sigui, d'aquests 8 dies... Clar, és que la mostra és prou petita com per poder-ho recordar, sí, més o menys tot. Sí, ho has de poder recordar. Hòstia, quin és el dia que t'ha agradat més, de moment? Ahir em va agradar molt. Ahir et va agradar, eh? Agradar. El dia 7, què vas fer? Ahir vam anar a un lloc que es diu De Masia. Vam anar a una exposició de fotos, sí, però... Sí, no... De Masia, eh? Bueno, que tenen una cosa que es diu Bombón, que és un puny de Hulk ple de xocolata, que no és un bombó, és com un cap humà de gran... I, tio... I l'exposició de fotos no te va interessar. I me la vaig fotre pel cul. No, però increïblement bo. I què? És un postres. Són unes postres. Jo vaig menjar per esmorzar. Tu vas a les 8 del matí a menjar-te el teu pes en xocolata. Un caputxino i xocolata. Aquell lloc que parles en català i et contesten en anglès i vaig pensar, molesta més o menys que en castellà? Menys. I a més, un altre tipus de colonialisme, però és jo prefereixo la segona capa de la ceba. Mai ningú ha empresonat gent de la nostra ètnia en nom de l'anglès. Clar. Espera't. Bueno, sí, però fa més temps. Citizens. No hi ha gent viva que hagi viscut això. Joel Díaz, bon any. Moltes gràcies. Bon any a tu també, Andreu. La pregunta dels 8 dies que portem, què?
Home, quin jo, és el, mira, el... doncs mira, jo acabo de passar uns dies... La pregunta dies... li fa com si se l'hagués inventat, no. Si se l'acaba d'inventar ell per fer-te-la tu. Sí, el tio no, te la pregunta com si és un clàssic. Tu... Bé, també te la faig jo tu, la sí, pregunta. Sí, la pregunta que tu li has fet al Magí, ara te la faig jo tu, perquè perdona, tu, a tu no te la pots fer. Ja? Sí. He passat uns dies a la Ribera d'Ebre i he estat molt a gust, molt a gust. La Ribera d'Ebre és una comarca preciosa, però amb, una, amb molt poca autoestima. Jo crec sí. que allà hi ha molt poca autoestima i és una llàstima, perquè, perquè hòstia, hi ha uns paratges naturals allà que no te'ls acabes. Què s'hi pot fer allà? Jo, li dic, jo el, si fos el creatiu encarregat de fer la publicitat de la Ribera d'Ebre, diria, Ribera d'Ebre, no te l'acabes. No te l'acabes. Però sí que te l'acabes. Sí que te l'acabes, sí que te l'acabes, sí, perquè és finit, és finit. Espinar se la va acabar. Espinacs, però... espinacs, bueno... Però què, què? Jo diria, Ribera d'Ebres, a que no hi ha collons. A que no? No hi ha eslògans així com... Com temptant a la gent. Sí. Com, va. A que no t'atreveixes, pallasso. Molt bé, molt bé. He conegut la Serra de Cardó, molt maca. Vale. I vaig fer una excursió per allà, que es veia, bueno... Una, es veu? A mi com m'agrada excursions, a mi m'agrada... Pujar i veure. I veure. La panoràmica? Clar. La panoràmica. Viuen de landscape. Landscape, jo soc un tio molt enamorat de lo que és la... I l'endemà vam fer una altra excursió ja partint de Miravet, una cosa més clàssica, més, si tu vols, no? Vull dir que sí. És, a partir de Miravet vam fer quatre muntanyetes i tal. Per tant, el meu dia preferit és el dia que vaig conèixer la Serra de Cardó. La Serra de que Cardó. Que no la molt coneixia. Bé. Molt bé. Molt bé. Escolta, molt bé. Molt bé. Manel Vidal, bon any. Bon any. La pregunta aquesta del Joel... És obligada. No sé, jo tinc obligada, un inici d'any molt normal. O sigui, he estat treballant estàndard, aquesta setmana. Estàndard, no? No sé si vosaltres heu treballat. No, he estat aquest cap de setmana, he dormit 10 hores 3 dies. O sigui, divendres, dissabte i diumenge he dormit 10 hores. Has hivernat una mica. Junts? O... No. 10 i 10? 10 i 10. Ja sabeu allò, que necessito dormir 8 hores al dia i 10 a la nit. És terrible. No, és de Bill Hicks, això. Jo estic molt bé. Bé, avui estic molt content d'estar aquí. Me venia de gust, venir aquí a les 11. A mi també m'ha venit. Sí. És que he fet allò de carregar piles, jo. Has carregat? He carregat piles. Pots descarregar molt ràpid, però has carregat. Sens dubte, sí. No durarà gens. És com un cotxe teledirigit, eh? Sí, el teu dia. Els 30 primers quilòmetres va elèctric i llavors ja això que l'Andreu expliqui el seu dia preferit. Ah, sí. Bueno, el meu dia preferit... El és dia... cada dia, el teu dia. El preferit. Meu dia preferit és cada dia, però el dia 6 de gener, que al final és un dia màgic. Clar. Què t'han portat? Què t'han portat? Què no m'han portat? Pregunta, millor, que diguis... pregunta què no m'han portat. Una cosa que diguis, hòstia, mira, això m'ha agradat... No, vaig demanar un anorac bastant xulo en els meus pares, i els meus pares m'han concedit aquest desig anorac, que jo tenia, que era un anorac superxulo. Quina marca? Si no es pot dir la marca, no la diguis, eh? Sí. De paper. Quina marca és? No, Gant. Home, Gant. Gant. És una ciutat de Bèlgica, Gant. Mira. Sí. A tu t'agrada molt. I d'anar-hi Ferran Xuclar al supermercat. Va, recordem que tenim aquest programa. Recordem que tenim aquest programa. Acaba d'acabar l'Atlético Barça 0-1 amb gol, si no m'equivoco, de Dembélé. No t'equivoques. Una jugada preciosa de Pedri, després li ha passat a Gavi i Dembélé l'ha creuat, fent impossible l'estirada d'Oblak. Què us ha semblat el partit que hem vist junts? Una puta merda, Andreu. Sí? Una puta merda. No estic d'acord, Primera mitja hora brillant. Primera mitja hora brillant. Bueno, és que ha arribat al minut 25 el Joel. Clar. Doncs m'he perdut el millor. M'he perdut el millor. Sí, sempre passa el mateix. M'ha semblat una puta merda. Jo he arribat que estaven repetint el gol. A partir d'aquell moment, Xavi ha decidit que... Ho decideix Xavi, això? Que no siguis tu, El gafe. Sí. El gafe. Ho decideix Xavi, això? Bueno, una mica el jugador, suposo, també, però en tot cas... No, però tu dius que ha fet el gol Dembélé i han tirat enrere, entenc. Han tirat enrere descaradament. I això és que són els jugadors, doncs. Primer amb els jugadors que hi havia al camp i després Xavi ha decidit posar al camp els nostres pitjors jugadors. Sí. Han acabat el partit. Sí. O sigui, hem acabat amb la pitjor merda que tenim jugant aquest partit. Que sí, és Sergi Roberto, Marcos Alonso... I Ferran Torres, que al final l'han escoltat. Ferran Torres és un grandíssim jugador. Jo aquest any... No irònicament? No irònicament. I tant que irònicament, home. No. Per què? Què? Tu em preguntes. Per què? Per què? Doncs et diré per què, i el que m'ho preguntes. Ferran Torres no fa gols. No. Però quan juga Ferran Torres... Passen coses. El Barça juga millor. Però tu creus que l'entrada de Ferran Torres s'ha jugat millor que aquella mitja hora primera sense Ferran Torres? Ui, aquí t'han enganxat, No millor, però s'ha jugat millor que abans, que just en el moment abans de que entrés. I per entrar Ferran Torres, aquí trauries? D'aquí prescindiries? Perquè avui, diem-ho, avui Xavi, com que no hi havia Lewandowski, el que ha fet és ha ficat a quatre migcampistes amb Pedri de fals extrem esquerre, tot i que tirava molt cap al mig. A mi això m'ha agradat. Sí. A vosaltres no sé què us ha semblat. A mi m'ha agradat, però perquè Pedri tenia més la pilota, que és l'únic que cal, tio, perquè vale, és el Barça. Però si fiques a Ferran Torres, aquí treus d'aquesta alineació? En Sofati?
Avui en Sofati. Sí, avui no estava bé. Avui en Sofati. Avui en Sofati. És que ara juguen en Sofati, aviam si ens estaven enganyant. Quan fa que no està bé en Sofati? Quantes lesions han passat? Tres lesions poder fa que no està bé. Bueno, ha d'agafar la punta, ha d'agafar la punta. Jo aquí vaig fer, jo vaig vaticinar una vegada, deu fer 3 o 4 anys, que en Sofati acabaria fent... seria el millor. Acabaria fent trenes... Fa 4 anys, en Sofati tenia 12 anys. Igual no fa tant de temps que ho vas vaticinar. En Sofati té quasi 20 anys, ja, em sembla. Vale? I quan va debutar, que em sembla que és fa 3 anys, a mi em va donar la sensació que aquest nano... Hi ha jugadors que sent bons, foten gols i no saps massa bé com collons els foten, però tenen aquest duende, aquesta mica de... Sí. I això ho tenia en Sofati. De cosa. Però és poc fiable, això. És poc fiable. No? Però tu no creus un jugador que viu... No creus que té 1 contra 1, per exemple? 1 contra 1? Ara no. Pur? No. Ara no. Bueno, amb les lesions, En tenia... Semblava que en tenia, ara no té. Sí, però ara no en té. Em sembla que l'únic que té ara és una finalització molt bona, que fa temps que no es veu. Tu, Manel, el Magí ha dit que no estava d'acord amb el Joel, que havia estat un partit horrible. És el que dèiem, mira. Més a prop de qui estaries. És el que dèiem, jo, més a prop d'en Magí, més aviat, és el que dèiem, perquè en Joel s'ha perdut la primera mitja hora de partit, que hem jugat molt bé, però, precisament, perquè no som capaços, el Bassat Xavi no és capaç de jugar més de 30 minuts. Això és així. I sobretot no és capaç de tancar els partits. I si tu, doncs, perquè vas just i mira, podem fer el gest d'entendre i l'exercici d'entendre que, bueno, doncs que no podem dominar els 90 minuts de partits, vale, doncs ens tirarem enrere. Però tampoc és gens fiable el Barça defensant. No. O sigui, tu no estàs tranquil quan el Barça li ataquen en cap moment. Marcos Alonso, i més quan estàs jugant amb David Centro, amb un tio que, del qual no pots prescindir. Que és Busquets? Perquè és l'únic que sap què ha de fer al mig camp, perquè és una sensació que amb el Barça de Xavi tinc permanentment, que és que els interiors portem ja mitja temporada i els interiors encara no queda clar què collons han de fotre. És clarament la decepció per mi de moment. Però és que era la seva posició. Però és que és això, però sí, la decepció per mi del Barça de Xavi de moment és que és un tio que no ha aconseguit que el seu equip jugui com el que ell semblava que projectava quan jugava a futbol. Sí. No s'assembla gens a la idea que jo tenia de Xavi com a entrenador abans de que fos entrenador. Amb els interiors, és que si tu vas a identificar... Amb els extrems és claríssim. No? El rol dels extrems està clar, el rol de Lewandowski està clar, central, però el rol dels interiors no està definit en el Barça de Xavi. Si t'arriben a dir un dia abans que Xavi vingui al Barça, diguin què sabrà fer Xavi... És exactament això. Joc de posició. Això és el que se suposava que ha de seguir. El Magí diu que hi ha un vídeo que quan el tio encara estava a Qatar... Va dir l'Enric. És hora ja que et comencis a diferenciar, que fa molt de temps que som amics. Però a vegades estàs amb un grup de gent i algú diu alguna cosa i no t'hi fixes. Per tu només hi ha dues persones, tu i la gent. L'altre és capaç de confondre's entre aquestes dues. A vegades no queda clar. Per contribuir a la meva llegenda... Diré que sí, però... Vale, però hi ha hagut partits que De Jong ha jugat de mig que de pivot i no ho ha fet tan malament. Partit absolutament prescindible de De Jong avui altra vegada. Sí. Diuen que és el fitxatge d'aquesta temporada. Saps quan no pots fitxar? Hòstia, no, prescindible no. Pots fitxar això són flaixos de Vietnam. No, Saps quan no tens diners? Prescindible no, tio. Hòstia, però... No, que hi ha hagut molta guerra allà al mig camp i molt de treball no i no sé què. Però... I el xaval... Però que si no ho ha millorat, que si en direm oblidar. Que si em va dir un bon amic meu que si el tenim per un tema de la Fundació. No, va. Perquè que si no sembla jugador de futbol. No. O sigui, el d'avui ha sigut... Canta molt. És un tio que quan el veus... Han fet un contraatac que és que s'ha vist qui era el que no és jugador de futbol. Ha sigut terrible. Sí. Tenia com por d'arribar a l'àrea. Sí. Tot i això, el Barça, fem un repàs. Està primer a la Lliga, a 3 punts per sobre del Real Madrid. Que ja és el estem 3 punts. Sí. Això vol dir que ja depenem de nosaltres mateixos? Més avaratge, més avaratge. Més avaratge. Què van fer contra el Madrid? Van perdre 3-1. Ah, sí? Sí, no? Hòstia, no recordo. Pots buscar, Manel? Sí. No recordo què vam fer contra el Madrid. Llavors... Estic mirant què va dir Blaia Sensat, que és la meva referència. Sí. Escolta'm, però... Si... De que sí, abans que estic fent un repàs de com està el Barça. El Barça està... 3-1 van perdre el 16 d'octubre. Bueno. Gràcies, Magí. Mister Chips. I tornem a jugar el 19 de març. El 19 de març. El Barça a la Copa del Rei aquesta setmana va guanyar 3-4 a l'Intercity, que és un equip d'Alacant. De la Kings League, em sembla que... Sí, que no sabia, per tant... No que pots està... guanyar sense baixar l'autobús? O sí, perquè si es atropelles ja es mates, guanyes, però... Ho va fer el de les Rambles. El 3-4, ja està 8 anys de final, que jugarà contra el Ceuta. T'imagines que ho hagués fet perquè s'estava basant en Elenio Herrera, realment? No, va, sisplau. 3-4. Veu veure el partit de la Copa del Rei? Veu veure, Joel, veus veure el partit de la Copa del Rei? O estava l'Intercity. O estaves a la... Per què es diu Intercity? Molt bona pregunta. Era l'únic nom no agafat.
No, de quin, sembla de quin com poble és? Alacant. Alacant. És que no sembla el nom d'un equip, sembla un partit. De l'Hèrcules juguen. Clar, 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 és que l'Hèrcules... I l'Hèrcules? Està bé. Devia desaparèixer, no? Està bé. Quina llàstima, perquè m'agrada molt el nom. Creieu que és més factible... Alerta aquesta pregunta que us faré, eh? Mm. Perquè... Si haguessis de dir que és la teva millor pregunta d'avui, potser és aquesta. Pues segurament, eh? Vale. A veure. Creieu que és més fàcil guanyar la Copa del Rei que l'Europa League? O és més fàcil guanyar l'Europa League que la Copa del Rei, tenint en compte que, clar, et trobaràs equip com el Madrid a la Copa del Rei? I a la Champ i a l'Europa League no. Hòstia. No sé si és més fàcil guanyar la Copa del Rei que l'Europa League. Creus que és més fàcil guanyar la Copa del Rei que aquesta Europa League, eh? Sí, perquè a partir de semifinals em sembla que el nivell és bastant més alt a l'Europa League. Que la Copa del Rei? Sí. Sí. Bueno, vale. L'Europa League hi ha la Real Societat, com a la Copa del Rei, que també hi haurà la Real Societat. Sí, el Madrid està a la Champions. Però hi ha equips fons a l'Europa League aquest any. Sí, el United, no? El United. L'United. Manchester United. Creieu que podem guanyar més, eh? aquest triplet? És que aquest triplet no s'ha fet. És un triplet descafeinat. Sat flute. A mi m'agradaria no fer-lo, aquest triplet. No, és millor no fer-lo. La Lliga sí que la veieu factible? Home, factible sí, perquè estem líders. Sí, quin dels tres títols veieu més factible? La Lliga. La Lliga. La Lliga? Sí. Magí? Sí, jo també. Estava mirant-lo a l'Intercity, no ho he trobat. De les tres competicions, creus que la Lliga és on nosaltres podem ser més fiables? Sí, perquè no és el torneig del CAO, no? No, com no, altres. No, no, no. El CAO em fa molta por, tio. S'apaguen els llums, salten els ploms i estàs CAO, saps? I quan tornes del CAO? Pues no ho saps. Vale, per tant, creus que la Lliga és l'objectiu més assequible dels que tenim, sense ser molt assequible? Sí, perquè... és que la Lliga espanyola és una puta merda. És l'escocesa, ja? Està ja... Estem tocant l'Eredivisie una mica, ja, eh? Ui. Estem tocant l'Eredivisie, eh? Sí. Perquè saps què falta, Magí? Capital estranger. A on? Fa temps que ho penso, això. Em sembla que ja ho vam parlar un dia. Ja, però aquí hi ha tres societats anònimes, no? O quatre. Sí, però no entra capital, com a la Premier League, que entren allà... Tots menys tres, no? Diners de l'Orient Mitjà i de Rússia i de no sé què... Aquí no ja, entra empresari xusco. Però per què no venen aquí els Emirates? Pel tema fiscal, crec, no? Clar, és que... Ah, la merda dels impostos. Per què estàs a favor del capital estranger de la Lliga Espanyola i no de la Superliga Europea? No, jo et dic que l'explicació per la qual la Lliga Espanyola cada vegada mola menys és perquè la Premier League cada vegada hi ha més quartos i si tu mires els jugadors tops del món, cada vegada hi ha més allà i menys aquí. I entrenadors. Va haver-hi... Sí, això que ens queixem ara de la Lliga Escocesa i de l'Eredivisie, sobretot d'aquesta Lliga, com que hi ha els dos primers i després els altres, els anys que estàvem guanyant la Lliga amb 100 punts, ningú estava dient de nosaltres... Sevilla... repartim els drets del futbol. Els dos millors jugadors del món estaven a l'any. Ens van fer palles a tres mans, tio. Però el Sevilla guanyava la UEFA... Sí, però la Lliga estava partidíssima i estàvem disfrutant d'aquesta Lliga de dos durant 5, 6, 7 i 8 anys. El Barça de Tito Villanova fa més de 100 punts. Que sí. I que nosaltres no estàvem renegant... No, és que ens agradaria més que fos més igualat i que la Real Societat no sé què polles. No, estàvem fent-nos palles amb el Barça de Messi i el Madrid de Cristiano. Et diré una altra cosa si la memòria no em falla. Les pilotes d'or deu fer 15 anys que la guanya un jugador de la Lliga Espanyola. No passarà en 15 anys. Però és que la guanya Benzema ara. Sí, 15 no, però 13 sí. L'última és la de Cristiano del Manchester. Cross, la guanya Cross. Cross no, Modric. Modric, vull dir, confongo aquestes dues persones. L'ha guanyat, l'última és Cristiano el 2008, quan encara estava a l'United. Escolteu-me, teniu alguna cosa més a dir d'això del partit d'avui? O puc tancar carpeta Lliga? Tanco carpeta? Sí, jo sí que tinc una cosa a dir. Que Xavi és una decepció total com a entrenador. I espero que no... Que no què? Doncs espero que no sigui l'entrenador del Barça del futur, el Xavi. Home, jo crec que portem prou temps amb aquest tio per veure exactament quin... Jo crec que a final de temporada podem treure conclusions. Sí, però... Em sembla un... Deixa'm dir una cosa. Em recorda molt això que estàs dient i que jo puc arribar a mig compartir, malgrat jo encara no condemnaria Xavi del tot. El Barça de Valverde. O sigui, el Barça de Valverde guanyava les lligues. Acabem de guanyar 1-0 al camp de l'Atlètic de Madrid. Sense Lewandowski. És una mica d'aficionat pijo, això de voler-nos carregar l'entrenador, líders a la Lliga, acabant de guanyar a l'Atlètic de Madrid. No, un moment, però... No som una mica... Joder. Jo no he criticat a Xavi, eh? Sí, se'l pot criticar molt, però... Aviam, fa un moment estàvem parlant de la qualitat, del nivell de la Lliga Espanyola. Això també afecta l'Atlético de Madrid. L'Atlético de Madrid és el pitjor Atlético de Madrid dels últims 10 anys. M'ho compres o no? Sí, m'ho compres.
no compres. És un equip sense gol. Sí. D'entrada, no té gol, que és el que sempre havia tingut. No té gol. Bueno, i té un lateral que ens ha fet molt de riure. Té un bon porter. Com era Reinaldo. Reinaldo. Bueno, el Remolenialdo. Increïble. Delirant. Com era secundari del Príncipe de Belén. És el tercer millor equip de la Lliga. No, és la Real Societat, ara. És la tercera millor equip de la Lliga. És la Real Societat. Deu ser el tercer pressupost, segur. El tercer pressupost de la Lliga. Això segur. Sempre tenen aquesta cosa de... Jo pensava també que Xavi no era bon entrenador, fins que he vist, han enfocat un moment, han punxat la banda i estava Simeone, i les seves indicacions tècniques ha sigut vamos, o cuidao. A la vegada. No, va dir, vamos. I llavors fet, cuidao. I és com, bueno, tio, llavors... Escolta, tanco ara sí, tanco aquesta carpeta, que a mi m'ha agradat tancar carpetes... Obrir-les així, eh? Obrir-les i tancar-les. Per obrir-ne una... No m'agrada tenir dues carpetes obertes d'una mateixa carpeta. Posa nerviós, no? Vale? Llavors, Però quina carpeta has tancat? Ara la de la Lliga del Barça. Sí, ara vull parlar d'una persona en concret. Si vull treure la carpeta, el cromo Panini d'una persona en concret, que és Héctor Bellerín, que aquesta setmana ha sortit publicada una entrevista, que no sé quan es va fer, en la qual va dir coses com aquesta. El Allende, este año decidí que solo iba a leer libros escritos por mujeres y este me está gustando muchísimo. Me quedan 100 páginas, creo. Cuando viajo es cuando más suelo leer, pero me gusta leer por las noches antes de dormir y a veces incluso en ratos muertos, ¿no? Que tengo, leo durante 5 minutitos, 10 minutos y me viene bien, me relaja siempre mucho leer y son momentos que disfruto mucho. De pequeño leía mucho en plan los libros que te daban en el colegio, pero con 17, 18 me acuerdo que le dije a mi padre, en plan, quiero empezar a leer, mi padre había estudiado letras y me empezó a recomendar libros. Estudió de letras, de la A a la G, lo estudió súper. Vale, això és un fragment, hi ha més perles. Hi ha tantes coses a comentar. Jo he vist el vídeo sencer i a mi em sembla que també. És que el vídeo sencer dona per molt... O sigui, jo et diria que aquest fragment està al top 3 de lo millor d'aquest vídeo, però no, potser no és dolent. No hi ha lo millor? No hi ha lo millor. És un vídeo que es diu... Hi ha una cosa molt bona. Hi ha moltes de coses bones. Ara comentarem el fragment. Però el vídeo es diu 10 coses que lleva sempre encima Héctor Bellerín. Héctor Bellerín. I porta, entre altres coses, una càmera analògica que ell diu, és mi tercer ojo. No. Mi càmera analògica és mi tercer ojo. Llavors porta una llibreta sempre on diu que escriu poesia. Ell era escriure poesia. I llavors sí que... El fragment del llibre d'Isabel Allende, que li van fer una entrevista a Catalunya Ràdio i ja se l'estava llegint i encara no s'ha acabat. Aquí som, per favor. Un moment. No hi ha manera més diguéssim, perfecta d'explicar-li a la gent que no llegeixes una merda que dir en los dos me quedan 100 pàgines. O sigui, la gent que llegeix, tu mateix llegeixes, no compta les pàgines. Jo conto. Però me queden 100 pàgines. O sigui, si tu vols anar de literato, no diguis les pàgines que et queden per acabar el llibre, tio. Sí, això és de persona que ho està patint. Els enginyers industrials buscant auxili. Sí, buscant gent que tampoc... No, me falta dir solo me quedan. Solo. Me he leído... Sí. Vaya farfolla. Hi ha moltes coses a dir. Per la gent que no està veient Spotify, és un vídeo que surt amb samarreta Imperi i una mena de boina Che Guevara. Ell porta una boina que també parla d'aquesta boina. Diu que parla amb aquesta boina. Nos amamos, tio. Tengo una relació muy especial con esta gorra. No, és una altra gorra. Aquesta és la que porta pel vídeo, llavors ell entra una altra. Diu, esta gorra i jo hablamos. Analitzem la figura d'Héctor Bellerín un moment. Hi ha una cosa que és molt clara, que és que els tatuatges aquests que es va fer quan era quillo no li agraden gens, perquè ell porta tatuatges difuminats que posa family i això no són els tatuatges que van a córrer. Li recorden que era l'home com era ell abans de... Perquè ell com seria? La cultura woke. Una gent d'Osona o gent de, jo què sé, del Delta de l'Ebre, potser no coneix aquesta... Héctor Bellerín apela a una gent molt concreta, que són els modernos, que és una espècie humana, social, que només neix en ciutats de més de 1,5 milions d'habitants. Ja no, eh? Ja no. Moderns de poble... No, perquè ja... No sé quin diari era, que ja era portada de... la fi dels homes alfa i tal. O sigui, aquesta penya, han vist... Aquesta penya eren mascles alfas, tots els futbolistes. I estan veient que la truita està girant i diuen, hòstia, jo vull seguir girant amb la truita per seguir follant amb la truita. I volant. No? I llavors... La truita, en aquesta metàfora, és tot. És tot. La truita és el Zeitgeist. No? Llavors, ells han de girar amb això i Bellerín és un tio que jo considero... Antar la gent. Però qui ha recomanat això? Jo considero antar la gent. Més intel·ligent que els seus companys de vestuari, però això es diu molt poc. Sí, i dit això, també tinc una altra cosa a dir. Bellerín no és una persona, ja ho hem dit, és un psicoplasma, és una fantasia sexual feta persona. Llavors, tothom, totes les fantasies sexuals són ridícules.
perquè són idealitzacions. Llavors, la gent, i quan dic la gent, vull dir les ties i els gais, tenen dret a posar-se supercatxondos amb ballarins, igual que jo em poso catxondo amb persones de mentida. Amb qui? Amb qui era més persona de mentida? Persones de mentida, tio. Però per poder fer la comparació. Anime, coses d'aquest. No, això no. No, per un exemple, per jo entendre-ho. Què vol dir una persona de mentida? Si tu mires porno, allò és persones de mentida, tio. No, són de veritat, eh. Magí, són de veritat, eh. El que estàs mirant és de mentida, tot. És mentida. Sí, però una cosa. Per mi, Héctor Bellerín el que demostra és que per aquesta gent que és el target que li agrada molt a Héctor Bellerín i que l'elogien, sobretot a internet, perquè si no nosaltres no sabríem que agrada tant aquest tipus de gent, demostra, Héctor Bellerín, que la variable honestedat els és igual. Perquè hi ha una cosa que és el cinisme. A tu també t'és igual a l'hora de posar-te catxondo? Pot ser. No ho sé. Jo crec que no. Perquè no sé quin és l'exemple d'Héctor Bellerín per mi. Però en tot cas, hi ha una cosa que és el cinisme, que és que tu dius mentides o... Això és mentida, tot. Ets un farsant i no sé què, i tu pots ser-ho, i aquest és un tipus de cinisme. Quan hi ha el teu entorn social i ambiental, tothom és cínic, ja no només dius tu mentides, sinó que t'és igual que te'n diguin. O sigui, aquesta penya... Els és igual el que digui Héctor Bellerín, perquè ja només importa la pose, el que ells projecten i el que ells es mengen. M'estic explicant? Vols dir que t'agradi Héctor Bellerín és una manera d'exhibir, de dir coses sobre tu mateix? Correcte. Vale. Sí, ho has dit molt millor tu que jo. Gràcies. Però tan agrada Héctor Bellerín? O sigui, estem a un punt que tan agrada? Sí, perquè és com diferent. Agrada perquè és un futbolista... Sí. Que, però a qui agrada? Que diguéssim... És que tu, Andreu, no tens gaire tracte amb aquest tipus. Si la majoria de gent que compra el discurs woke, diguéssim, ja el compra de manera superficial, un futbolista com Bellerín, que tampoc el trobo tan i tan intel·ligent, però bueno, comprant aquest discurs és superficial sobre superficial. O sigui, és que està rascant, és només l'estètica. És només l'estètica. Però aquí li pot agradar. Jo puc respectar algú que es posa catxondo amb Bellerín. No puc respectar algú que se'l creu. Va a una festa. Vale, estic d'acord. Mira, estic d'acord. Vale. Vaig a una festa de Canadà, que és una productora audiovisual. Ah, aquest tipus que fan els videoclips. Hi havia Héctor Bellerín, ara que ho penso. Hi havia Héctor Bellerín. Aquest tipus de gent és el que li agrada Bellerín. Ah, però tampoc n'hi ha tanta d'aquesta. Bueno, no, però són els que marquen la... Però aquest noi no té una marca de roba, Manel. Fa 5 anys que no compra roba, va dir. Quan hi ha una vaga d'una revista cultural... de tendències woke i tal, tu te n'enteràs molt més que quan hi hagi una vaga a les 7, perquè són pocs, però tenen només el teu i tu t'arriben més. A Playground, no? Es va muntar el... Sí, ullastre, o Vice, o... Però, sigui, però a aquesta gent li agrada que una persona surti a dir que aquest any s'ha proposat només llegir escriptores. Una cosa, això no està malament, si fos veritat, com si diguéssim. Però és una proposta, vull dir, no? Vull dir, no... El rotllo és que es posa. El problema és que es posa. No. Escolteu-me, tanco carpeta també, Héctor Bellerín. No, que ràpid, hòstia. Hi ha moltes coses d'ahir de Bellerín. Ja, però que tenim una hora, hem llogat una hora... Que... En Magí ha fet una cançó, per si, cert. Si me permeteu, si me permeteu, el principal problema, almenys per mi, d'Héctor Bellerín, és que és un patata absolut. Ah, sí. És a dir, a la seva feina, a la seva feina... Era bo abans perquè era ràpid. Era ràpid. És un trunyo com un punyo. És un trunyo com un punyo. És millor, llavors, prefereixes Sergi Roberto del dret que Héctor Bellerín? És el pitjor jugador de la plantilla del Barça. Ara mateix, bueno, que sí. Vale, tanco aquesta... Porten una barba negativa, si t'hi fixes. Perquè... Sí, clar. Porta bigoti i l'altre porta barba sense bigoti. I no porta bigoti. Per què, tio? La gent no creus que això de Bellerín que li estem donant com tantes voltes i s'està intel·lectualitzant tant no és més o menys el mateix com que a principis del 2000 la gent es va fer metrosexual? Metrosexual, eh? És una mica això, no? O sigui, com intentar agafar l'onada de les noves masculinitats. Sí. Però, per exemple, el tio treu pit de... No, és que jo he vingut aquí cobrant el mínim. Evidentment, perquè si no, no estaries aquí. Perquè no t'haguessin pagat. És que tu no pares de parlar de futbol i el tema no és aquest. No cobra el mínim. Sí, però un moment. Però és que estic al rotllo. Treu pit per això. Els futbolistes hauríem de pagar molts impostos. Bueno, doncs, a mi em sembla una tonteria com una catedral, perquè els impostos els has de pagar sí o sí. Aleshores, jo què sé, igual el Christensen també ho pensa, això. Però no té per què sortir a dir-ho. No exhibeix, és a dir, clar. Ell paga els impostos i punto. No exhibeix, clar. I punto, no cal que fardis d'una cosa que t'obliga la llei a fer. Fardano, però sí que... És que ara semblarà... Doncs m'és igual. Trenca una llança a favor de Bellerín i de la gent. Trenca-la. Pots donar un exemple, tu, com a role model que ets per la societat. O sigui, hi ha molts futbolistes que no els paguen, com està demostrat. N'hi ha molts que els paguen i no diuen res, i n'hi ha que els paguen, i segurament buscant una mena de benefici personal i de vanitat, ho diuen. Però està bé que es digui. O sigui, l'Ibai, per exemple, també és un streamer que diu jo no me'n vaig a Andorra. Llavors, està bé que no ho faci i està bé que ho digui. Està bé.
Però és que no... Sí, però en el cas de l'Ibai, no estic d'acord, perquè en el cas de l'Ibai hi havia un debat. Yeah. I l'Ibai és un tio que és referent per molta gent. Ja, Bellerín no. És, ell vol ser referent... Ell fa això per ser-ho. Ah, efectivament. Clar. És referent ja allà al Canadà, per exemple? A la canadenca? És que tu, Andreu, sembles ben bé. L'home d'aquell del tall de l'APM que diu els homes del temps, a mi què collons m'importa el Canadà que no hi he d'anar? Ojalà hagués vingut en aquesta festa. Bueno, sí que ja va ser una mica... Hi ha un punt també d'immobilisme nostre, almenys en el meu cas, de que a mi m'agrada el futbolista tota la vida... Com pelos de la pierna, eh? No, no, el futbolista tonto, el futbolista tonto, i jo ja em sento còmode amb aquesta idea futbolista, i potser surt un futbolista aquí... També no m'ha quedat resistència, això, perquè a mi també em feia molta ràbia Xavi Alonso, també, per exemple, quan anava de Curto i de Jot Downer. Sí, de Jot Downer. Igual és un problema nostre de que... Anava amb aquella, la Russian Red, que més faig que... No, però és que són gilipolles, tio. Sí, no és només això, no series col·lega d'ell. No sé, és col·legat una... Quins són, quins són els futbolistes diferents que ens cauen bé? Oleguer Presas. Oleguer Presas. Oleguer Presas. Oleguer Presas era més dolent que Bellerín, eh? No. Sí, sí. Titular a la final de la Champions, eh? Bueno, en el pic de la seva carrera... Josep Guardiola, jo crec que podríem arribar... Josep Guardiola, sí. És que tu i jo no el vam conseguir. Jugador, eh? Tu, Josep Guardiola... Respectable. Una mica de ràbia, tio. Respectable. Tu eres molt petit, ja, per tenir ràbia. Jo, Guardiola, persona, i ho he dit moltes vegades, jo no l'aguanto. No, com a jugador. Però tu li vas comprar la moto, Guardiola, el jugador diferent, i que feia desfilades i que llegia poesia, o ja era una posa, també, per tu? Però si era amic del Figo, que és el tio més fatxa... Sí. Però crec que Figo... No me facis dir les coses. Figo s'hi ha tornat. No me facis. Figo s'hi ha tornat. Pensem en... Quin és el futbolista que has acceptat? Per dir-ho, no té ni mitja hòstia intel·lectual, eh? Ni mitja, eh? Ni mitja. No, però estirava el pistó. Però estirava el rotllo. És molt fàcil. Però amb els de l'NBA, igual per distància ho comprem més. Amb els de l'NBA, quan hi ha un personatge així com diferent i tal, igual en comprem una mica més. Diferent vols dir Kyrie Irving, que és conspiranoic? Aquest és molt. No, però per exemple, Ter Stegen és guai, no? Ter Stegen m'agrada molt. És guai. No fot la turra, Ter Stegen. No, és que el que no has de ser mai a la vida és... Turres. Sí. Mai. El tio que més li ha relaxat. És pitjor un pesat que una mala persona. Tanco aquest tema, obro un moment, 30 segons, perquè vull saber la vostra opinió, perquè hi ha hagut dues jornades, això de la Kings League, que s'ha inventat el Gerard Piqué, l'Ibai i tot. Sí. Us agrada? Doncs em vaig estar 2 hores i mitja, quasi 3, mirant-ho. Això sí que no pensava pas que això. Algú em deu agradar, la puta merda aquesta. L'última persona que seria estar, aquest, això, pensava que series tu. Però no ho has vist, per exemple, avui. Jo trobo que amb una sabata i una espardenya, una mica, han fet una cosa que és un producte... Atractiu? Entretingut. Entretingut. Molt entretingut. Molt entretingut. Per cert, foten una feinada als dos comentaristes... És en Bermúdez. Bermúdez. Bermúdez el conec i va acabar, l'altre dia va acabar el nano... Com tu, amb titular i entradeta. Hòstia! I l'endemà aixecant-se a les 5 per anar al matí a Codines. Escolta'm, com es diu l'altre? Que narra molt bo, també, em va semblar. Magí, ràpid, a tu què et sembla, això? Per mi va ser entreteniment d'un dia de... Hòstia, és curiós i ja està. Espera, espera, eh? Em va agradar veure Tamudo... incapaç de girar-se cap a la porteria. Sí. I Chicharito. I Chicharito vermell a punt de l'infart. S'assembla molt al Big 3, que és el de l'Ice Cube de l'NBA. Com? L'Ice Cube té una lligueta de 3x3 amb exjugadors de l'NBA i celebrity, és exactament el mateix concepte, i pot funcionar, en cap cas vindrà substituït. Ah, s'ho han copiat d'allà? No, no sé si s'ho han copiat. Al final està tot inventat, el que diuen, Joan. També diuen que està una mica basat en la idea de lo de la WWE, la cosa de la... El wrestling. El wrestling aquell, com el relat intern entre entrenadors i presidents i no sé què, però com més t'assemblis a una fricada d'aquestes, més t'allunyes de la lliga de futbol professional. O sigui, has de triar cap on vas. No, no, van cap... Aquesta penya estan jugant al FIFA a la vida real. Ja. Sí. I les cartes... Sí, i els jocs de rol, estan jugant a jocs de rol. És que et pot fer res més fàstic que els jocs de rol. És fàstic. Però hi ha un nano amb bigoti... A dins d'una furgoneta... Que es diu Jacobo, que m'agrada molt, Jacobo. Me gustas. Per seguir parlant de la Kings League, el Manel... Fa molta gràcia el fàstic que fa els jocs de rol. Molt de fàstic. Tot el que és entorn... Lletjos, tot el que és gent lletja... Oi, que lletjos! Anava a dir senyor dels anells i tal, però és molt més ben resumit. La gent lletja. A mi, persona... Ets un racista de lletjos. No hi ha paraula per això, tio. Persona amb coet. Espectista, no? Espectista. No, és que espectisme... A mi, persona amb coeta, que... És igual, és igual. No comento. Persona amb coeta, eh? Sí. És un amic concret seu, que jo sé perfectament si qui és. Ah, ja saps qui és. Com el que ven als còmics dels Simpsons, una mica. Per seguir parlant... És més prim, aquí. No, no, prims, a més. Amb samarretes de Mago de Oz i de Metallica. Ui, ui, ui. Per seguir parlant de la Kings League, el Manel ens ha preparat un SMR, va. Informa Vidal, periodisme d'investigació des del sofà. Eres un hijo de puta i ladrón.
sí que eres un hijo de... I el nombre de Jesús Gil no lo vuelves a utilizar en tu puta vida. Però el que ens hem allargat, aquesta tertúlia, que no ens hauríem de veure. Bueno, sí, estàvem jugones, estàvem jugones. Hem començat fluixet i després... Va, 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 va. Escolta, ens podem guardar alguna cosa, M'agradaria que fossin dos. Manel. He fet una SMR de l'aficionat de la Kings League. De l'aficionat. Realment, jo, quan ho vaig sentir per primera vegada, va crear bastant de rebuig. Llavors, el següent que em va crear és bastant d'interès, he de dir. Sí? I ara, doncs, crec que hi ha penya flipant-se. Hi ha penya flipant-se. Sí. I em sap molt de greu per tots aquests xavals que, si algú es fa realment fan de la Kings League i basa la seva personalitat o una part de la seva personalitat en la Kings League, li vull dir que això durarà fins que Piqué s'avorreixi. Sí. Vale? Que això que ho sàpiga. Que pot ser en breus. Que pot ser demà. Que pot ser en breus. Vale? Això, és una, tant... això és una cosa que ha fet Piqué com a persona divorciada. No passa res. Anem directament. Perdó, una pregunta rapidíssima que el Manel ho deu saber. No crec. Els presidents han pagat per tenir aquests equips? No crec. O sigui, el Jean Romero ha fotut pa, no? No, no, no. No, no. No, no. No, no. Amb el... Ah, però tot el tema del camp i tal... Amb la publicitat que els hi dona Infojobs, que els hi dona Adidas, que els hi dona pues, totes les marques però, que dir, tenen... Però vull dir, el grec aquest o el... Res, res, zero diners. Gref. No, el grec aquest... No, no, no han posat ni un no, duro, eh? No, que no sé si vale, fins i tot han cobrat. És que jo crec que ells donen molt més del que reben. És que va, aquesta penya té una audiència que se te'n va, la sí, puta. Sí. Home, el Mario aquest vaig mirar. Sí. El... Sí, Mario. Sí. Mario. Manel, anem, sisplau, per la va, sí, cuencos tibetanos o el que tinguis, Enric, sisplau. Vinga. Tanquem els ulls, eh? A casa també. Hola. Estimat aficionat de la Kings League, vull que sàpigues que formes part d'una autèntica revolució. Esteu canviant el paradigma. Una altra vegada. L'Ibai ja és la quarta o cinquena vegada que canvia el paradigma. El paradigma de la tele l'ha canviat tant que només li falta menjar-li una teta a Mercedes Milà o ressuscitar Jesús Gil i posar-lo en un jacuzzi envoltat de ties en biquini. I Gerard Piqué també va canviar el paradigma quan va canviar les normes de la Copa Davis de tennis. Va ser un abans i un després, això de les normes de la puta Copa Davis. Però no parlàvem de l'Ibai, ni de Piqué. Parlàvem de tu, estimat aficionat de la Kings League i d'aquesta comunitat de visionaris que esteu construint el futur. Perquè la Kings League és el futur. Resulta que al final el futur era tirar-se 5 hores d'un diumenge veient partits de futbol 7 on juguen pavos de segona catalana i futbolistes retirats i on el president de l'equip és un tiktoker semi-analfabet que porta metges grogues. Ràpid, ràpid, deixem-ho tot, que comença el Yayo Vallecano contra el West Hamon. Era superimportant canviar les normes del futbol. A la Kings League hi ha normes noves i els equips tenen cartes. Uau. Per exemple, a la Kings League, quan comença el partit, no se sorteja qui té la pilota primer. Es deixa la pilota al mig i els dos equips surten corrent des dels dos extrems del camp. Sí, senyor. Moltíssimes felicitats. Heu inventat el mocador. Estimat aficionat de la Kings League, tot això és molt important i està canviant les coses. Es veu que avui el partit de la Kings League entre el Minabo de Kiev i el Real Sociedad ha tingut molta més audiència que un Getafe Elx. Uau. Saps que té molta audiència també? Un vídeo de YouTube que es diu Charlie Bit My Finger Original. Surten dos nens petits i un li mossega el dit a un altre. Té 5 milions i mig de visualitzacions i durant 2 anys va ser el vídeo més vist de la història de YouTube. Saps què tenen a veure aquest vídeo i el partit de la Kings League? Que veure'ls és gratis, col·lega, a diferència del Getafe Elx. Segur, seguríssim, que una competició on bàsicament han agafat la Lliga de Futbol 7 de la Mainland i han afegit xavals que van jugar al juvenil de l'Espanyol i pavos rotllo Joan Capdevila, que és un tio cèlebre bàsicament perquè a les celebracions s'aguanta el got de cervesa entre l'ombro i l'orella. Jo també ho faig molt, Joan. Deia que segur que una competició així està fent tremolar molt la Liga i la Champions League. Estan a punt de tancar paradeta la Liga i la Champions League. Segur que Heineken, PlayStation, PepsiCo
Mastercard, FedEx i Gazprom estan cagats pel terratrèmol que ha provocat la Infojobs Kings League i el derbi Maccabi de Levantar contra el Vodka Juniors i el Yayo Vallecano contra el Coca Juniors. Si el Messi, pel que fos, t'oferís donar-te suport públic en aquesta campanya, tu l'aprofitaries? La Sotana, la ràdio en directe que t'entra pel recte. M'agradaria dir que jo he jugat contra tots, tots aquests equips que has dit. Tu creus que en el teu millor moment, en el teu pic de la teva carrera com a futbolista, sí, podries jugar a la Kings League? No. No. En absolut. Però has jugat amb gent que sí. En absolut. Sí. Sí, sí, sí. En mi. Però amb tu precisament no. En Pichón, per exemple, podria jugar a la Kings League. Pichón? Sí. En Pichón, sí. I el Guim també. En Guim també. Els germans Fortuny podrien jugar a la Kings League. Ara mateix. Ni de conya. Ni de conya. Un dia seràs carta número 2. Ni de conya. Seràs carta número 2. Ni de conya. En Genís podria jugar. En Genís està al nivell de poder-hi jugar. Jacobo, és que Jacobo, en sèrio. Joel, heu de mirar com jugar Jacobo. El meu equip de futbol 7, hi ha un tio que juga amb mi, que l'any passat tenia un equip que hi ha dos que estan al Kings League. T'imagines que jugador enigma es treu la màscara i és el teu pare? Pum, el teu pare era jugador enigma. Pues em faria molta ràbia, Joel, perquè el meu pare mai ha mostrat cap interès pel futbol. Pensava que n'has de dir per mi. Cap què vols, per Andreu? No, porta si una podeu... coseta molt curteta, cara, eh? Pues cara barraca, sisplau. Doncs mira, Andreu, tinc la... Several hours later. Va. No. Joel. Com, ja no se'n pot dir res, som professionals fins que ja no som professionals. Joel, què fas ara? Som professionals mentre ell mateix es treu el micro de la boca. M'estic equalitzant la... és que cada dia ets millor. Però deixeu-me parlar. Tot teu. Tinc la sensació, perquè si... Corregiu-me si m'equivoco, perquè llavors paro. No crec que tinc la sensació que tinc la subcomunitat poliesportiva de la comunitat sotanera bastant abandonada. Sí. Sí. Des de fa gairebé dos cicles lunars. Dos cicles lunars, perquè em sembla que l'últim titular entret el vaig fer a mitjans de novembre. Un cicle lunar quant dura? Si mal no recordo, un mes. Ah, sí? Un mes o un cicle lunar? Sí, cada any hi ha unes 12 llunes plenes. Tot estira. Llavors, em sembla un bon moment avui per posar fil a l'agulla. Fiquem-la. Vale? Abandonar per un moment aquest oasi de relaxat, puc parlar, aquest jacuzzi d'opinions bombollejants que és la Sotana. Aixecar-me, posar-me l'albornoz blanc, vale? Però quan surt un jacuzzi, sí. El que més de curs sempre et ve posant un albornoz, i dir-li a la voràgina de mediatès, poliesportiva, vine aquí, bèstia salvatge, que et domo i et poso una sella. Escolta, un moment, que acabo de fer la d'allò, hòstia. No t'enfadis. Poso una sella i unes regnes i et monto camp a través. Talment com si la voràgina de la Mediter fos la comunitat woke. Sí, woke. I jo fos Héctor Bellerín amb les ungues pintades de negre. Ara sí, endavant. Ah, 1%. Atenció, que fa molt de temps que no poso aquesta veu. Atenció, Andreu, perquè avui toca parlar de rem. Rem? I és que that's me in the corner, Andreu. That's me in the spotlight, losing my fe en la humanitat després de llegir l'absurdíssima gesta que estan protagonitzant Andreu sota l'atenta mirada d'absolutament nobody. Quatre homes adults, tres gironins i un murcià, que ara mateix, Andreu, es troben al mig de l'oceà. No. He dit oceà? Sí. Oceà? Oceà són les sigles de U, que n'hi ha que veure, Andreu, i és que aquestes tres persones i un murcià estan intentant creuar ni més ni menys que l'Atlàntic sense més ajuda que una barqueta de rems. No. Rems? Rems no és mesquí, ni cap hores i sarda, ni és fosca. L'aventura de la nit, deia el poeta Andreu, i a fe de Déu que tenia raó, perquè la petita barqueta dels nostres amics no només no s'ha enfonsat, sinó que ocupa la primera posició de la gens prestigiosa Talkister Whisky Atlantic Challenge. Que guapo. Andreu, la competició que et planteja un repte. La teva vida t'importa lo suficientment poc a tu i als que t'estimen com per arriscar-la en una competició que bàsicament consisteix en emular voluntàriament els esclaus que l'avi de l'Artur Mas portava d'Àfrica a Amèrica a canvi d'or i de violar unes quantes nadiues allà davant? Si la resposta és sí, Andreu, ja tardes a apuntar-te a la pròxima edició de la Whisky Talisker. El Talisker és un whisky fumat. Fumat. I fumat, per molt que diguin fumat, és la millor manera que no t'agafin ganes d'anar-te'n amb un murciano a fer ramant
les 37.000 milles que separen la sortida de les Canàries de l'arribada de la Talisker, que és Antigua i Barbuda. Antigua i Barbuda, he sentit per aquí? Antigua i Barbuda, Andreu, com Sor Lucía, caram. I ara deixem el rem extrem, però seguim parlant, Andreu, de subnormals, perquè ara subnormal no surt gratis. Ara ser subnormal, Magí, no surt gratis, Andreu. No, no, atenció al titular. Si la gent et rescata, tu t'agrata la butxaca. I és que ja són 5 persones, Andreu, els subnormals que han hagut de pagar el seu propi rescat. Oh. Des que la nova llei de no pagar rescats de subnormals es va publicar ja fa 7 anys al butlletí oficial de lleietes i de gratets de l'autonomieta catalaneta. T'has caigut per la Vall Fosca? Pues ara afluixa la mosca. Salomón, que ets un Salomón. El quinteto de subnormals, hores d'ara, el formen un boletaire, un ciclista, això és verídic, un banyista, un excursionista i un esquiador fora pista. Que s'ha subnormal, per si tens una pista, tu esquiar a fora de la pista. Has de ser subnormal. Vale, vale, vale. Doncs aquests han tingut que, per la seva imprudència, els hi ha tingut que tocar pagar la Dolorosa, Andreu. La Dolorosa. I si la gent et rescata, la factura, Andreu, no és barata. No? Vols les tarifes, Andreu? Vull la tarifa, vull la tarifa. Calma, joder, ara et dono les tarifes. Mira que tarifes a fer passat quan vols alguna cosa, Andreu. Una hora de bomberos són 42 euros. Barat. Una hora de four-wheel driving Mitsubishi Pajillero són 54 euros. Barato. I si vols un helicòpter, Andreu... Això sí que ho veig. Ai, m'he quedat a la pica d'estats aquí, que no puc molt adonar. 3.200 euros la hora, Andreu. Així que, ojo, toyacos de la muntanya, que se us ha acabat el xollo. T'has caigut per la Font del Farga? Pues la gent cobra i, si no, t'embarga. I acabem ja, per favor, perquè... Última, sí. Cada vegada aguanto menys fent això. Acabem amb una boníssima notícia, Andreu. I és que el futur del golf de la gent amb les dents grogues de Catalunya està en bones mans. I aquestes mans no són altres que les del gran Sergi Martínez, del Club Villar Granollers, que fa molta pinta de ser bàsicament un bar d'aquells enormes sense cap element decoratiu, que mai no sap si està obert o tancat perquè no obren els llums en tot el dia. Els bars aquests del Vallès, hòstia, no sé si no obren els llums. 8 de la tarda, llums tancats. Gent jugant al dòmino amb la llanterna al mòbil. No, l'única cosa que tenen per menjar són magdalenes de la vella i Asso en empaquetades individualment. Individualment, amb la seva pròpia bosseta. Doncs ha sigut aquest nano que s'ha endut la medalla de bronze al campionat d'Espanya de tres bandes, Under 21, celebrat al Centro d'Alto Rendimiento Deportivo de Murcia. Molt atents a la muntanya russa d'emocions, que és aquesta frase, perquè és un campionat d'Espanya de billar juvenil a un centre d'alt rendiment de Múrcia. 8 hores d'autocar són les que separen Múrcia de Granollers i, a fe de Déu, que el gran Sergi Martínez, el billarista, i el seu staff, evidentment, i el seu entourage, les deuen haver aprofitat aquestes hores per repassar les seves millors caramboles. Caramboles? Has sentit caramboles. Caramboles! Seria un bon mote pel bo de Sergi Martínez, que pel que he vist a les fotos encara arrossega els estralls de l'acné adolescent en una cara, Andreu, una cara amb boles, que també és la cara del futur del billar català a tres bandes. Tres bandes? A tres bandes és el que respon Ousmane Dembélé quan li pregunten a quantes bandes pots jugar. I pregunten, Ousmane, a quantes bandes pots jugar? Pots jugar. I un tres. A tres bandes. L'esquerra i la dreta? I l'altra. Has d'acabar-ho, has d'acabar-ho d'alguna manera. I aquí s'acaba. La Sotana no seria possible sense els seus mecenes. Fes-te'n a patreon.com/lasotana. Quina punxa més tonta. Anu, Magí García. Tu m'has de fer una mica de... Ah, sí? Home, doncs... Obre't el... Tant de bo m'ho diguessis. Sí, només cal que diguis una frase. Només cal que... Bueno... Només tinc una frase? Sí. Vinga, va, que tenim poc temps. De què va el tema de motor? El Gepetto dels esquís. Estic un dia més...
Andreu, els esports de motor, com tothom sap, no són emocionants, són... Avorrits. Són avorrits. Fa que siguin emocionants, que hi hagi motors i hagin de cridar els comentaristes. Per tant, endavant, motors de fons. Vinga, apretem el botó motor de fons. Aquí tenim motor de fons. Sents el motor, Andreu? Te sento, et rebo, bona nit. Possiamo sentire? Sí. I pronzutto del cigognale, possiamo sentire la... L'accelerazione del pistone? Sì. La, le pastiglie di freno? Sì. Salpicadero? Perfettamente. Comincia la pesadilla? Vinga. Vale. Andrea, mi fai la rebuta, Andrea? Arrebo perfectament. Comencem el resum de la jornada del motor, Magí. No, Andreu, comencem el resum de la jornada del motor, però avui toca parlar del Dakar. Home. Per tant, endavant, Enric, Enric. Dakar de fons. Enric. Què és això tan guapo? Dakar, és música de... Que guapo, tio. Mira, posa-m'ho. Ah, mira! Segur que ja sents que t'estàs transportant al cor de l'Aràbia Saudita amb aquesta música extreta directament de la biblioteca de YouTube. Composada per un tio de Sacramento, segurament. Doncs som al Dakar, al rally, que quan es va deixar de córrer a París va deixar de dir-se a París-Dakar, però quan es va deixar de córrer al Dakar van dir, bueno, mira... Que me dejes. Abans d'entrar a l'actualitat de la cursa, una dada curiosa sobre el Dakar, un breu sabies què? Oh. Sobre el Dakar. Sí, sí. Sabies que els pilots de cotxes del Dakar porten copilot? Perquè són els típics senyors que quan es perden conduint els hi fa molta vergonya parar i preguntar? Sabent això, la pregunta que hom es fa ara mateix a casa és el meu pare pilot al Dakar? Mira, t'ho anava a dir, el meu pare. El teu pare? Doncs el meu pare. No, perquè el més semblant a un desert que ha vist el teu pare és el seu propi espectre emocional. I ara sí, anem a l'actualitat i ho fem de la mà d'aquesta notícia del diari Marca. Vinga. Llegeixi-ho textualment, que és l'única manera que es pot llegir. Sí. No, ja? Bueno, en Joel pot fer-ho diferent. Sí, sí, sí. Obro cometes. Obres. Peter Ancel a punto de atropellar a tres personas en el Dakar 2023. No. Pudo acabar en tragedia. Tanco cometes. Pudo acabar en tragedia. És una notícia, això. O sigui, no hi ha morts. És una notícia. És una quasi notícia. És una quasi, vale? Notícia. El pilot francès, Stefan Peter Ancel, va patir un accident simultani amb... No ho han de venir mai? No sé. Carlos Sainz, efectivament. No. L'únic pilot a qui li surt més barat el cotxe que l'assegurança. quan Saido va veure que Peter Ancel també s'havia accidentat exactament en el mateix temps, en la mateixa duna que ell, se li va acostar i li va dir, has visto l'accidente? El de mi polla contra tu frente. I Peter Ancel no va riure. No, no va riure perquè no va riure. És francès. I els francesos no ben riuen amb comèdies de família sopant, sí. Molta sí. Estona sopant i parlant, on la filla porta un nòvio racialitzat. La comèdia francesa és molt, de l'any. És molt precís, eh? Un humor molt francès. Molt francès, al final. No és l'únic accident que ha patit el pilot Gabachí, perquè abans o després, realment no ho sé, perquè em sua la polla moltíssim aquest esport, Peter Ancel va estar a punt d'endur-se per davant tres persones arabaritzades. Ho veiem al vídeo que l'Enric posarà a continuació i que jo us explicaré amb audiocomentaris pels que ho escolteu a la feina. Aviam, atenció. Aquí té... Hola, mira, insertat aquí, eh? Aviam. Aquí està pujant. Com sona, eh? Vale, Peter Ancel. Pujant per la duna. Això és Peter Ancel. Yeah! Oh! Aquesta gent aquí. Aquesta gent aquí. Deixant... Perquè pinta... No, espera. És casa seva, mané. Aquí vaig. Ara llegeixo el cos de l'article de la Marca que diu el següent. Diu, obro cometes un altre cop. Obre-les, sempre. Ja, no les pots tancar si no obres. Exacte. Por suerte, todo ha quedado en un susto. Clar. Cuando Peter Ancel se disponía a atravesar una duna con su Audi... No atravesa, la veritat. No, clar, passa puxes. Sobre, no atravesa. No pensaba que se encontraría delante tres personas sentadas tranquilamente y que nunca deberían haber estado ahí. ¿Qué? Fill de puta! És la seva puta casa, ah, vale? Què és això? És penya que viu allà, això. És que no hi ha dret. No, és com si tu, amb la moto, ara entro jo al menjador de casa d'un francès, li atropello tota la coberteria, tots els gerros, li atropello la biblioteca, que segur que té biblioteca perquè és francès, Albert Dumas, li mato la iaia, Albert Camus, i li dic, bueno, escolta, és que m'has deixat poquíssim lloc per aparcar. Què feia aquí? Bueno, és casa seva. Clar. És casa seva, no? Molt fort. Són berebers. Hombre, no són berbers, aquest. Segueixo llegint l'article de Marca, textualment. Segueixo. Sempre. Obres cometes un altre cop? Obro cometes. Afortunadamente, Peter Ancel no perdió mucho tiempo en la maniobra y nadie salió Hostia. Herido. La visibilidad del piloto francés era nula, demostrando habilidad para driblar a los espectadores
sin perder el control de su audi. Enric, jo sé que no t'ho he demanat, però podríem tornar a posar al vídeo. Aviam. Diu, es que demostrando la habilidad para driblar sin perder el control, eh? Atenció. Atenció. Està pujant per la duna. Puja. Puja. Segueix pujant, segueix pujant. Com puja? S'aparten ells. Absolutament recte. Sí. S'aixeca la gent. Va per ell. S'aixeca la gent. Tu creus que els ha vist? No els ha vist. Estaven allà fent un... Si era un jabalí, si era un camell... Potser hi ha una competició soterrada que no és oficial... Qui mata més? Qui mata... O sigui, igual... No, o potser... Un gran defauto. O potser els pijos aquests, per la gent de l'Arabia Saudí, són les vaquilles del Gran Prix. Són les... Clar. Són els... Com es diu? El Sant Fermines. Sí. Sant Fermines. Que fan els toros aquests. Ja, ja. El de saltar, això. Bé... Puc continuar? Sí, sí, sí. Sí. Sí? Per què se'n va la música del Dakar? Tanca cometes. S'ha acabat no, però, Magí, has de tancar cometes? Que tornin-te la ruta. Vale, tanco cometes, ara tanco cometes, i ara obro música Dakar. Ja! Vale. Per la seva banda, la catalana Laia Sanz... Home, la Laia! Ha acabat l'etapa al lloc número 22 de la classificació. Los dos petitos. Los dos petitos, demostrant així que les dones poden ser igual de mediocres que els homes, però necessiten esforçar-se al doble per tenir l'oportunitat de demostrar-ho. Fins aquí el resum del Dakar, on hi ha tants accidents que ja se'l coneix com el Zona Zapping de l'Orient Mitjà. Oh, però en comptes de participar-hi nens... Vale, doncs ja està, Rick. Fins aquí el resum del Dakar. Més enllà de l'esport, només hi ha futbol. T'estàs? No, no, el feixisme... No, Enric, crec que podem fer les dues rondetes, eh? Tenies més secció. Dues rondetes, home, sí que hem començat ahir. Llavors, avui he fet un quiz de l'Atlètic de Madrid. No estàvem, sí. Sí, bueno, ella ha dit que sí. Poden participar els enginyers? No, no, perquè els enginyers són molt intel·ligents, llavors les saben totes. Clar, és veritat, guanyaries. Llavors, avui he fet un quiz de l'Atlètic de Madrid, molt ràpid, dos preguntes per cada un, és una... De l'Atlético de Madrid? Sí, bueno... Ah, mira. Sí. L'Andreu sempre agafa algú de l'actualitat. Algú, algú de l'actualitat. El quiz colxoner, no? Gamifica l'actualitat. Sí. En un partit contra la Cultural Leonesa, Manel Vidal, sí, el gerent d'aquest equip va voler presentar-li l'alcalde de la Cultural. Va voler presentar-li l'alcalde del poble a Luis Aragonés. Què va respondre el sàvio de Hortaleza quan li van dir que l'alcalde volia conèixer el sàvio de Hortaleza? Perquè era un partit de la Cultural Leonesa contra l'Atlètic de Madrid. Àngela Maria. A, no me toques los cojones, que ya lo conozco y es muy pesado. B, no he venido a conocer políticos. C, dile que estoy trabajando, no como él. Hòstia, totes són molt bones. O de, déjame en paz, que ya conozco a mucha gente. És que podrien... Són totes quatre molt Luis Aragonés. Molt Luis Aragonés. He estudiat molt la figura de... Sí. Del sàvio de Hortaleza. Ho has fet molt bé. Me les pots tornar a repetir? Sí, no me toques los cojones, que ya lo conozco y es muy pesado. No he venido a conocer políticos, dile que estoy trabajando no como él, o déjame en paz, que ya conozco a mucha gente. Yo si pues tú diría la C. Yo anava a dir la C. La C, que és, dile que estoy trabajando no como él. Sí. ¡No! Hòstia puta, santa divina madre. Déjame en paz, que ya conozco a mucha gente. Déjame en paz, que ya conozco a mucha gente. Ya conozco a mucha gente. Sí. Es que a mí... Hòstia, bueno, aquí no li passa. Coincideixes amb Aragonés? M'agradaria molt un cor de nens eunucs cantant. Ho podem encarregar. Sí, ho podem encarregar. Nosaltres facturem molta pasta. Vull dir, qualsevol cosa que et faci il·lusió. Manel, fotràs una hòstia. Qualsevol cosa que tu et faci il·lusió. No estan els dos calvos aquí, Manel. Joel! En un dels dos braços, de Fernando Torres, l'exdavanter de la CE porta escrita una paraula en èlfic. En èlfic, sí. Què hi posa? Èlfic. A, el seu propi nom. B, delantero. C, gol. D, sacrificio. Sacrificio. Vas per la D, de sacrificio? Sí, sacrificio. No! El seu nom en èlfic. El seu propi nom. El seu propi nom. Anem a per la tercera, que és la teva... Fernando en èlfic. Fernando Torres en èlfic. Magí, quina d'aquestes frases... Molt millor això que Bellerín. Molt millor això que Bellerín. Quina d'aquestes... Quin futbolista voleu? Jo prefereixo Fernando Torres a Bellerín. Ara, quina d'aquestes frases és de Simeone? A, lo único imposible es aquello que no intentas. B, el esfuerzo total es una victoria. C, tengo reservado el hotel, pero con esas ganas no vamos a llegar. O D, el esfuerzo es la magia que transforma los éxitos en realidad. La última. La última és molt de Simeone. Alerta, perquè et podries ficar al capdavant, eh? Et podries ficar al capdavant? Sí, encerta. Correcte! Toma! Va, fem una ràpida, Enric. La fem rapidíssima. Ara m'esforçaré perquè no guanyi el Magí. Va. Amb qui vivia Jesús Gil durant la seva primera època a Madrid quan ell tenia 17 anys? Hòstia, jo ho sé, això. A, amb dos traficants de droga. Jesús Gil, a la primera època del Madrid. Quan era jove. Quan ell va anar per primera vegada a Madrid amb 17 anys a estudiar. Ah, no a l'Atlético, a Madrid. No, a viure a Madrid. A, amb dos traficants de droga. B, amb prostitutes. C, amb dos nebots de Francisco Franco. O D, amb la seva mare. Tu la saps, eh?
Si vols, t'ho demostro, eh? No, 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 m'ho crec, m'ho crec. Va, Manel. És traficants, prostitutes, nebot de Franco o la seva mare? O la seva mare. Amb qui va anar a viure? 17 anys, Madrid. Traficants. Amb traficants de droga? Sí. No! Amb 21 prostitutes. Amb prostitutes, tio? 21, sí, sí. 21 van enviar allà. Allà va prendre... Joel, quina d'aquestes frases apareix a l'himne de l'Atlético de Madrid? A, nuestra gente permanece. Com? Nuestra gente permanece. Permanece. B, cuando pierde, da la mano. C, peleas como el mejor. O D, y esa Juana sin arco, ese Bill Sin Gates. A mi no me'n poses cap de... Òbviament, mentida. Aquí és l'últim d'aquí. Melendi. Melendi. La segona que has dit, quina era? Cuando pierde, da la mano. Això és el Madrid, no? Això nuestra gente Madrid. Permanece cuando pierde, da la mano, peleas como el mejor, y esa Juana sin peleas arco. Como el mejor. Peleas como el mejor, sí. És la teva resposta final? Sí. ¡Y es correcta! ¡Vamos! ¡Y es correcta! Ara tens tota la pressió. Tota la pressió per Magí. Després del doblet aconseguit l'any 1996, Jesús Gil va voler tenir un detall amb una de les estrelles d'aquell equip, Pantich. Milinko. Què li va fer? Milinko. Hosti, que ets tonto. A. Li va regalar una casa a Marbella. B. Va fer posar la cara de Pantich a l'avió de pretemporada. C. Li va regalar 10 monedes d'or amb la cara de Pantich. El mòbil, el mòbil. Ode. M'estàs escoltant? Ode va fer construir un bust amb la cara de Pantich. Heu vist a Xavi a la roda de premsa que s'enfada perquè li diuen quasi... Quasi tropiezo. Ah, lo nuestro es quasi tropiezo. I llavors fa aquella cara de quan estàs a dir algú, a punt de dir algú important, enginyós, sí. I no se li acut res. És duríssim. I es queda així, en plan... Magí, i torna a repetir. Sí. Què li va fer Jesús Gil a Pantich? Li va regalar una casa a Marbella, li va fer posar la cara de Pantich a l'avió de pretemporada, li va regalar 10 monedes d'or amb la cara de Pantich o va fer construir un bust amb la cara de Pantich? L'avió. L'avió li va ficar allà? Sí. Te la jugues tota. Pots guanyar, Magí. Pots guanyar? No! Li va fer construir un bust amb la cara de Pantich. Moltíssimes gràcies, Magí, per venir, Joel. Gràcies, Manel. Les monedes. No, un bust amb la cara de Pantich. La setmana que ve us vull dir que, en principi, en un 97,5% de seguretat, vindrà un jugador que té la samarreta penjada al Palau Blaugrana. Moltíssimes gràcies, ens veiem diumenge que ve. Adéu-siau. Cada dilluns, de 10 a 11 de la nit, la Sultana. Yo creo que hoy se ha dado un espectáculo malo para el fútbol porque se demuestra que por un plato de lentejas unos mercenarios se venden. ¡Punto! Hoy, mañana y siempre con el Barça en el corazón. Ganar y ganar y ganar y ganar y volver a ganar y ganar y ganar y ganar. No están ilusiones, això ho dic, no. És veritat, que tota, segur, no que no sigui una, que no sigui una innocentada i posem la pota, no? La Sultana, un programa d'esports, és a dir, de futbol.